exposició és fruit del treball de l'Agència de Talaia els últims anys, fruit d'anar repetides vegades als hivernacles de la vora d'Almeria, que s'anomena el Mar de Plàstic per la seva gran extensió d'hivernacles, i on si ens hi endinsem veiem que les persones que hi treballen són aquelles persones que també han arribat de manera precària buscant un present millor via marítima de l'estret de Gibraltar o la zona del Mar del Boran, que és la zona d'Almeria. Aquesta zona anomenada el Mar de Plàstic és el que en diguem l'horta d'Europa, per tant és un gran negoci per l'Estat i per part d'Europa, però alhora amaga el que podríem dir l'esclavisme del nostre temps. Quines fotografies hi podrem trobar en aquesta exposició? En aquesta exposició hi podem trobar un recull de fotografies que intenten mostrar una mica quina és la naturalesa d'aquest espai, com i qui viu en aquest espai i quines són les condicions de feina i de vulneració de drets en què es troba la gent que viu en aquest mar de plàstic. Quina fotografia ens recomanaries d'aquesta exposició? Ens en pots explicar alguna? Aquesta fotografia d'aquí a dalt, malgrat no sigui en absolut la més ben feta ni la més maca de l'exposició, crec que il·lustra molt com conviuen aquests assentaments de persones migrades que treballen en els hivernacles, com conviuen en una realitat de la zona del sud de l'estat espanyol, que veiem que és un campament que fa molts anys que està a la zona però que passa per davant d'una carretera nacional i totalment transitada habitualment, que ja forma part del paisatge, forma part de la realitat d'aquesta zona de l'estat espanyol. Bé, jo crec que m'agradaria que aquesta exposició sigui un espai de reflexió. Em costa dir que m'agradaria que us agradés perquè crec que no és una exposició que està pensada perquè agradi, sinó està pensada perquè puguem entre totes i tots reflexionar què comprem, com ho comprem i d'on prové allò que ens omple el plat de taula moltes vegades.